L'estació d'esquí de Portep i Moren farà història aquest cap de setmana. Tot i que el complex va tancar l'1 d'abril, les grans quantitats de neu acumulades durant l'hivern i les que han anat caient també al llarg d'aquest mes de maig han animat els seus responsables a obrir aquest primer cap de setmana de juny. Es tracta del primer cop que una estació de Cerdanya, i molt probablement de tot el Pirineu, obre pistes i remuntadors un mes de juny. Al meu coneixement, mai hi havia estació oberta al mes de juny dins el Pirineus i és una manera d'ensenyar a tothom que Portep i Morens tenen una quantitat de neu, a dalt encara n'hi ha més d'un metre de neu i podem obrir 4 pistes a la part alta al sector de la mina i obrirem 2 telecadires i amb un esquí al matí, de les 8 del matí fins a les 1 a la tarda i l'esquí a les portes de l'estiu. Des de l'estació esperen una gran afluència d'esquiadors i és per això que limitaran el nombre de forfets per dia. Vindran molt gent. La nostra pàgina web és a punt de se trencar, que tant de gent, tothom vol venir, és per això que s'ha de limitar a 600 forfets cada dia per al dissabte i per al diumenge, sinó per una raó de seguretat i no tenim la capacitat de fer esquí per tota la gent del Pirineus, com que serem l'única estació oberta aquest cap de setmana i de l'història del Pirineus mai hi havia una altra oberta al mes de juny. En principi, tot i que molt probablement la neu encara aguanti uns dies o setmanes més, els responsables de l'estació no es planteixen obrir més caps de setmana durant el juny.